Avui al Vallès Educa... Iniciarem el programa Sabadell per acompanyar els alumnes de segon de l'Escola Sant Nicolau a visitar una de les empreses principals de la seva ciutat, Transports Urbans de Sabadell. Al segon reportatge visitarem una altra escola de Sabadell, concretament el Cifuentes, per parlar sobre la comarca i com els nens i nenes aprenen la seva ubicació al territori. Acabarem el programa a Llinars del Vallès per passar el matí amb les escoles del municipi fent esport per cohesionar el poble i fer jocs cooperatius. Comencem! Al primer reportatge d'avui, acompanyarem els alumnes de segon de l'Escola Sant Nicolau de Sabadell a una sortida escolar on podran conèixer un dels elements més característics de la seva ciutat, la Central d'Autobusos de Transports Urbans de Sabadell. L'activitat Mou-te en autobús és una de les més veteranes dintre del programa Ciutat i Escola. La TUS porta organitzant aquesta activitat del Mou-te en autobús juntament amb col·laboració amb el Departament de Mobilitat i el Departament d'Educació de l'Ajuntament de Sabadell des de l'any 2000, o sigui, des del curs 2000-2001. Llavors, és una activitat que organitzem doncs, per donar a conèixer el transport urbà de la ciutat de Sabadell. I és una activitat que ens agrada molt, que fa doncs, uns 10-15 anys que fem i els nanos surten molt contents i veuen en situ els transports, no? I és això el que ens interessa, que ho vegin, no només ho llegeixin o ho vegin en llibres, sinó que ho vegin in situ. Nosaltres normalment, abans de començar a treballar el tema, intentem fer una sortida doncs, per veure-ho primer, no? Perquè llavors un cop estàs parlant a la classe ells ja tinguin una experiència viscuda i els hi sigui més fàcil entendre del que estem parlant. Després de repassar alguns conceptes a classe, els alumnes es dirigeixen cap a la central de la TUS i ho fan utilitzant un autobús de línia regular. Aquesta, a més de ser una part molt atractiva per als nens i nenes, és una forma d'adquirir coneixements i pautes de comportament de manera pràctica i vivencial. És la part més important de l'activitat és poder venir fins aquí amb un autobús de línia regular, perquè així saben, experimenta realment quines són les coses que han de tenir en compte, no? Les escoles que fan aquesta activitat, doncs, és, el que volen és fer aquesta pràctica de posar coneixement del que aprenem, no? O sigui, els nens veuen què s'ha de fer quan anem a autobús, doncs anant amb autobús. Perquè si anéssim en un autobús que no hi ha ningú a dins, aquestes pautes de comportament que els hi donem no servirien de res. Per exemple, des de que van a buscar l'autobús a la parada, com han de posar-se a la parada i esperar l'autobús? Quan arriba l'autobús, per quina porta, per exemple, han de pujar? Com han de validar el seu títol de transport? De quina manera han de seure? O com s'han d'agafar? Quan arriben a la seva parada de baixada, que han de pensar que han de tocar el timbre, no? Demanar la parada amb antelació, per quines portes han de baixar. O sigui, tots els ensenyem tot el que cal fer quan anem amb autobús. Després, ells algun dia, doncs, quan vagin sols, doncs, potser haurà servit d'alguna cosa, suposo. I això és la idea nostra, no? Arribar que algun dia, quan ells siguin autònoms, que vagin sols, digues, mira, haig de fer això. A la seu central de la TUS, els alumnes poden veure les instal·lacions i el treball diari que hi té lloc. Diversos aspectes criden l'atenció dels infants, com el repostatge i el manteniment dels autobusos al taller. Venir aquí a les instal·lacions i veure doncs, com els repostem, com els mantenim diàriament, com els rentem, doncs, també tot això és un treball, no? que vist i vivint-lo, no? És com realment suposo que arribem a aquests alumnes.
però hi ha dos moments de la visita que destaquen especialment: el tren de rentat i la visita a l'autobús més antic. L'activitat que fem allà dins de l'autobús de les cotxeres de netejar l'autobús és l'activitat estrella, no? A ells els encanta. Ho han fet a vegades amb els seus pares, amb el transport privat que tenen a casa, però això és el que els fa estar més nerviosos, no? I després els agrada molt l'autobús antic. O sigui, el fet d'entrar en un lloc que no hi han pujat mai, perquè és clar, els que ja tenim una certa edat sí que ja sabem com són els autobusos antics, però pels nens això de com viatjar en el temps, jo sempre els dic, sembla que viatgem en el temps, no? Els agrada molt també l'avibus. Es queden molt parats, doncs, de que a darrere no hi hagin seients, doncs, que no es pugui pagar amb tiquet, que no hi hagi aire condicionat, diverses coses que ara, clar, ells les veuen impossibles, no? L'activitat Mou't en autobús permet mostrar als alumnes nous coneixements sobre mobilitat, transport públic, autonomia i sostenibilitat. D'aquesta manera es comença a treballar en la formació dels futurs ciutadans mitjançant un element tan propi de la ciutat com és Transports Urbans de Sabadell. Jo crec que és important que des de petits ens expliquin tots els valors totes les eines que hi ha al nostre abast per tal de que puguem formar una ciutat, doncs, sostenible. I és des de l'escola i també a través d'aquestes activitats complementàries, que són una mica més lúdiques, que no pas estar dintre d'una aula, doncs veure que hi ha altres possibilitats, altres mitjans de poder moure'ns més sosteniblement. De fons hi ha el currículum, que és el tema dels transports, però els nens aprenen sense saber que aprenen, o sigui, aprenen molt millor sense saber que estan aprenent, no? Pensant que estan jugant, pensant que fan una excursió. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. En el segon reportatge d'avui, visitem una altra escola de Sabadell, concretament l'Escola Cifuentes, per conèixer una activitat organitzada pel Consell Comarcal i recollida a la seva guia d'activitats dirigides als centres educatius. Estarem amb els alumnes de quart per aprendre molt sobre el Vallès Occidental. La guia d'activitats va ser un recull de diferents activitats que fem destinades a centres educatius dels diferents ens de la comarca. Per exemple, recollim les activitats que fem des del Consell Comarcal i les diferents àrees, com són, bueno, des de joventut, igualtat, des de Mercavallès, d'ocupació. Fem diverses activitats, sempre intentant respondre a les necessitats del centre. El fet de que les administracions vinguin a l'escola és un fet important pels nens, perquè vegin que hi ha més coses al barri o a la ciutat, no només l'Ajuntament, que és el que coneixen, perquè a tercer fem una visita a l'Ajuntament.
sinó que hi ha més institucions i més coses que estan vigilant o cuidant, entre cometes, de la comarca o de la ciutat. A nosaltres les rebem sempre, tant de Ciutat Escola com del Consell Comarcal, totes les activitats que n'hi ha, i a partir d'aquí nosaltres les que fem és la reunió de coordinació, lo passem als diferents cicles i cada cicle tria normalment unes activitats diferents. N'hi ha moltes que ja estan més o menys programades i les fem sempre el mateix curs. L'activitat que hem fet avui consisteix en explicar-los als nens la comarca i també diferents punts de, o monuments que són referència a la comarca, explicar-los i perquè els coneguin a través de les llegendes que tenen vinculades, per fer-ho d'una manera diferent i que els sigui més amena. Hi ha vingut la Maria del Consell Comarcal i ens ha explicat, ha fet un taller sobre el Vallès Occidental. És un dels temes que està en la programació dins de quart, de l'assignatura de Medi, i vam pensar a principi de curs que seria interessant que vingués algú a explicar-nos, bueno, més detalls sobre el tema i coses més concretes i que ens expliquessin més. La primera part de l'activitat és quan els alumnes reben els conceptes més teòrics. L'objectiu és aconseguir que l'alumne adquireixi aprenentatges sobre la ubicació d'on està vivint, un aspecte abstracte i complicat d'assolir si no es treballa. És molt complicat que entenguin què és una comarca, què és un país, què és una comunitat autònoma. Bueno, coses molt visuals, amb molta cosa pràctica com aquesta, amb moltes històries que els enganxin, és la part més fàcil. D'on són, d'on viuen, què és el que tenen al seu voltant, perquè s'ubiquin també, perquè molts quan fas el taller n'hi ha alguns que sí que estan ubicats, però n'hi ha altres que no, i llavors també és una mica perquè coneguin el que tenen al seu voltant o perquè sàpiguin. La majoria no sap, diguéssim, no saben on són, eh? No saben on són significa que pràcticament tu pots preguntar en quina comarca viuen i moltes vegades no saben ni situar-se en la comarca que viuen, ja no te diguen la província o en la comunitat autònoma, eh? A la qual cosa és molt important des de tercer, me sembla que és, quan comencen a ubicar-se en el barri, després del barri a poc a poc van augmentant els continguts, van fent després el barri, van a la ciutat, després la comarca, i després en teoria arriben a la comunitat autònoma. Nada, el més a prop, no? El més llunyà. El més a prop seria el barri del nen, no? I després anar pues, al barri, la ciutat, després ja la comarca, ja ens anem allunyant del que és més proper al nen. És un tema molt abstracte, és igual que els temes que comentava del temps, no? Sobre el temps són temes molt abstractes que a ells els hi costa situar-se. És fàcil per nano, qualsevol cosa que no tingui a prop i sigui tangible, que la tingui i sigui una realitat per ell, és molt més senzilla que no una cosa abstracta. Si tu comences per la comunitat autònoma, per exemple, és una cosa tan abstracta que no arribaria. Si tu comences per el barri, és una cosa que l'està visquent cada dia. Cal sortir o cal començar per les vivències que té un nen. A la segona part de la xerrada, els alumnes gaudeixen d'una sèrie de contes i llegendes de la comarca. Aquesta part capta molt l'atenció dels infants, ja que descobreixen nous indrets de la seva comarca d'una forma diferent i entretinguda, fent més significatius els aprenentatges. Jo penso que sempre a ells, per l'edat que tenen, els hi crida molt l'atenció doncs, les històries, no? I la Maria ha explicat molt bé unes històries, per exemple, del tresor del monestir de Sant Cugat, i això els ha cridat molt l'atenció. I també històries, doncs, també ha explicat de la mola i del drac. I aquestes històries jo penso que per situar-los i parlar de les tradicions, vale? És una cosa que els ha cridat molt l'atenció. A través de les històries ha explicat molts indrets i moltes coses de la comarca. I els nens, si els hi expliques amb històries, hi ha moltes coses que se'ls hi queden. Si tu els hi dones una parrafada teòrica, s'obliden el dia següent i sortien encantats amb les històries. Amb les llegendes, per exemple, poden conèixer el monestir de Sant Cugat, que és un dels monestirs més importants que tenim. També conèixer, doncs, estan molts acostumats a pujar el diumenge a la mola. I el camí que puja la mola, molts no saben com es diu, no? Pues dius, bueno, pues el camí dels monjos. I per què es diu camí dels monjos, no? Doncs pues a través d'una rondalla que tenim del Jaume Arneda, doncs els ja expliques la història i llavors ja fas per intentar enllaçar una llegenda amb l'altra i són coses que ells hi poden anar a veure i ho poden viure ells en primera persona. Què passa? Doncs és més vivencial. Sempre fer com una altra activitat que surti fora del que és el quotidià, no? Sempre és
pues, ens ofereix pels alumnes un punt més d'atenció, no? Un toc diferent, i el que fa és, pues, ens aporta, pues, com ha sigut el cas de la Maria, no? Més detalls sobre el tema, històries que són així peculiars, que nosaltres potser no sabem, sobre històries típiques o tradicions de la nostra comarca. En general, és bastant al·lucinant que l'activitat la podem dividir en mitja hora i la resta una hora o tres quarts i tres quarts, depèn, però que els nens t'estiguin escoltant durant tres quarts d'hora seguits és com pràcticament impossible, i aquí ho fan. Al captar l'atenció dels infants a través dels contes i llegendes, estem aconseguint que el nen i nena tingui més ganes de visitar nous indrets i espais de la comarca i, per tant, d'estimar-se més al seu entorn més proper. Aquesta activitat que justament hem fet avui la vam fer conjuntament amb el Consorci de Turisme, no? De dir una mica, aviam, què és el que pot conèixer la gent, que no, que poden visitar els nens, no? És tot una mica que els nens coneguin que, sí, que al Vallès Occidental també hi ha història, també hi ha una cultura, també hi ha unes tradicions, hi ha unes llegendes, hi ha llocs importants que no només es centrin amb el que veuen als llibres, amb el que veuen per la tele, amb el que veuen, no, sinó que coneguin el que és seu, que aviam, de fet, tu estàs vivint aquí, no? Doncs què menys que conèixer què és el que tens al voltant. Avui dèiem, doncs, aquest cap de setmana al monestir de Sant Cugat, perquè una de les històries era d'aquesta i l'hi ha enganxat molt. Té més coses per visitar, jo ja m'he agafat un dels fullets que heu donat per agafar-m'ho i al cap de setmana anar a visitar. Penso que ens centrem molt en la ciutat i té moltes més coses a l'entorn que podem visitar. Molts, quan surten molts, és, ostres, pues, li direm uns pares d'anar aquí, o directament quan estàs a la classe ja et diuen, ostres, pues, a la professora li diuen, podem anar a fer una excursió al monestir de Sant Cugat, o podem anar a veure la cova del drac. És una manera que els veus i que surten motivats. Ens acomiadem dels nois i noies de l'escola Cifuentes després de conèixer una mica més la riquesa de la seva comarca. Fins aviat! Acabem el programa d'avui a Llinars del Vallès per conèixer una de les activitats que marquen el final de curs escolar al municipi. En aquesta, els alumnes de les tres escoles del poble s'uneixen per passar un matí de lleure, aprenentatge i esport. Aquesta activitat s'anomena Projecte Tots Junts Esportius i neix el 2008 amb l'esperit de donar en els centres educatius de Llinars la possibilitat de muntar una activitat en totes les escoles. I el que fem és trobar-nos en el camp de futbol municipal i a partir d'aquí els juntem les tres escoles, Ginebró, Damià Mateu i Salvador Sant Romà, i es desenvolupen una sèrie de jocs. Es fa amb els nens de nivell de segon i fan diverses activitats esportives. Llavors està molt bé perquè es barregen les diferents escoles i nens que són amics del poble però no van a la mateixa escola, doncs tenen l'oportunitat de trobar-se a fer activitats junts i això els agrada moltíssim. Quan els hi vam comentar, per ells va ser una il·lusió màxima de dir una activitat diferent, una activitat en el poble que habitualment no surten. A veure, sí que fem activitats culturals, però a nivell esportiu és de les poques que podem fer conjuntament. Llavors, per ells aquest factor sorpresa ha sigut molt emocionant. Jo fa dos anys vaig estar i aquest any he notat que hi ha hagut un canvi. Fa dos anys va estar molt bé, però aquest any és encara més dinàmic el material, els monitors que tenim del tercer element, que són nois joves, que porten l'activitat molt dinamitzadora. Es combina el que és l'esport i l'educació. I penso que són dos elements, doncs, força divertits i entretinguts. Aquesta vinculació entre esport i educació es fa a través de la varietat de jocs que es proposa als nens i nenes. No es tracta d'activitats competitives, sinó cooperatives d'inclusió i habilitat que reflecteixen conceptes i valors molt relacionats amb la feina que es fa a les aules, però que l'esport permet treballar d'una forma diferent. L'esport
sempre ha estat una eina educativa, sobretot l'esport en grup, precisament per aquest col·lectiu, no? Pel compartir, pel treball d'esforç, pel treball amb equip, no? És a dir, jo penso que l'esport no ara, sinó en tot el transcurs del temps ha sigut potenciat com una eina més d'aprenentatge pels nanos. I penso que l'esport combina molts elements, no tan sols a nivell de salut, sinó també a nivell de convivència, eh? L'esforç, no només la competició, sinó també l'acceptació. Hi ha molts elements que són molt importants i que a vegades a l'aula treballem però no de la mateixa manera. És important per la vivència dels nens, perquè els ajuda a créixer, els ajuda a donar una mica tots els valors educatius que tu els has anat ensenyant, els porten a terme amb altres companys, a la mateixa edat, en una situació diferent. Els infants han d'aprendre motivats i quan es motiven és quan s'ho passen bé i gaudeixen, no? I per tant això és molt important. Aprenen moltíssim jugant. Els alumnes gaudeixen d'un matí de jocs divertit i motivador, però sobretot compartit, ja que cada grup està format per nens i nenes de les tres escoles. I és que un dels objectius del projecte Tots Junts Esportius és el de generar espais de trobada i cohesió dintre d'un municipi petit com és Llinars del Vallès. La fem conjunta perquè des de l'Ajuntament de Llinars, l'àrea d'ensenyament i l'àrea d'esports, el que volem és cohesionar els nens de la mateixa edat, del mateix poble. Són dues escoles públiques i una concertada i volem que no hi hagin diferències entre el tracte amb ells. Cohesionar aquestes edats perquè en el poble es trobin en diferents llocs, es reconeguin i puguin jugar i aprendre junts. Mira, jo penso que una de les coses més adients és el dia, no? Estem a juny, avui comencem jornada intensiva, els nens ja estan pensant una mica més en les vacances que no en el treball d'escola. I llavors fan que passin un matí molt divertit amb companys de l'escola i també del municipi, no? Nens que coneixen del parc, d'extraescolar, i això fa doncs un dia d'unió. Ells tenen ganes de venir perquè ja saben d'altres anys que quan arriba segon els hi tocarà amb ells, saben que es trobaran amics i tenen moltíssimes ganes, i això és una cosa que els motiva moltíssim. A part del fet de sortir de l'escola, l'activitat en si ells ja en tenen moltes ganes. Precisament perquè s'ho estan passant tan bé, que vull dir, estan, bueno, tots participen, tots estan contents. La il·lusió aquesta que et deia de la notícia d'anar-hi i just trobar-s'hi al matí. I durant el curs no tenim aquesta oportunitat de veure'ns tots junts i és un moment doncs, ideal per ells. La clau és que tots hem col·laborat per fer aquesta activitat, tots han posat un gra de sorra i tots es veuen gratificats amb la resposta que tenen dels nens i per part de les famílies i el professorat. I això fa que t'animis a continuar-ho fent a l'any següent. Marxem de Llinars del Vallès i deixem els nens i nenes amb l'última activitat del dia. Una bona remullada per tancar el curs i donar la benvinguda a l'estiu. Aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.